millores en comunicacions. Any i mig després del temporal Filomena, la Diputació de Castelló ha aconseguit dues ajudes del Govern d'Espanya per reparar dues carreteres de la comarca dels Ports malmeses pels temporals. L'ENS ha rebut 1,4 milions d'euros per reparar la carretera de Castell de Cabres a la Pobla de Benifassà i 1,2 milions d'euros la que va de Torremiró fins a Herbes. Assemblea anual de Sedmico. L'Associació d'Empresaris Turístics de Morella i Comarca ha celebrat la seva gala anual on s'ha valorat les dificultats del sector turístic durant la pandèmia. La celebració també servia per entregar el Premi a Sedmico 2021, que enguany s'entregava a les oficines de turisme de la comarca per la seva tasca com a eix vertebrador de tota l'oferta turística. Agenda cultural. Els municipis dels Ports preparen els seus calendaris culturals per a aquests mesos per recuperar l'activitat estival amb total normalitat. En el cas de Villores, l'Ajuntament ja està preparant aquesta agenda cultural amb especial protagonisme durant les festes patronals en honor a la Verge del Rosari, que tindran lloc del 12 al 17 d'agost. Fira ramadera i agrícola. Morella tornarà a recuperar enguany la fira com de costum el segon cap de setmana de setembre. Aquest gran aparador de productes tradicionals i característics tornarà a omplir l'Alameda d'estants amb especial protagonisme del sector primari, un dels principals motors econòmics de la localitat. Amb aquestes i altres notícies repassem l'actualitat dels Ports. És dimarts 12 de juliol. Comencem. Històriques ajudes del Govern a la Diputació de Castelló per millorar carreteres malmeses pels temporals Glòria i Filomena. L'ens provincial podrà reparar la carretera de Castell de Cabres a la Pobla de Benifassà o la que va des de Torremiró a Herbes gràcies a aquesta línia. Per a la primera s'utilitzaran 1,4 milions d'euros i per a la segona un total de 1,2 milions. Ha passat any i mig des del temporal Filomena i la Diputació de Castelló ha aconseguit del Govern d'Espanya unes quantioses ajudes per poder reparar i millorar dos carreteres a la comarca dels Ports. Una és la que baixa des de Castell de Cabres a la Pobla de Benifassà i l'altra es tracta de la carretera d'Herbers. Són ajudes al 50% del projecte total, encara que des de la Diputació es consideren molt importants, ja que els temporals despassats hiverns van perjudicar molt a la xarxa viària provincial pel pas de les llevaneus i el llançament de sal a l'asfalt. És una ajuda molt important la que hem rebut. És la primera vegada que la Diputació de Castelló rep aquest tipus d'ajudes en una quantia tan important. Destacar que entre les ajudes de Filomena i les ajudes del Glòria ja hem rebut 3 milions d'euros per part del Ministeri. En aquest cas, per part de Filomena, van decidir presentar a aquestes subvencions pues, una sèrie de carreteres per tota la província de Castelló que, precisament per la utilització de més sal i també pel pas de les llevaneus, pues, l'asfalt, en alguns casos que també pues, està a lo millor ja més deteriorat, pues, se va acabar per deteriorar encara més. I l'ajuda final de Filomena ha sigut 2.600.000 sobre un projecte global d'uns 5.200.000, no? el 50%. Es tracta de dos vials a la comarca dels Ports que seran millorats amb 2,6 milions d'euros per part de la Diputació de Castelló amb aquestes ajudes. El total de l'operació permetrà un asfaltat complet dels dos vials. Aquí a la nostra comarca, que se va a fer actuacions en carreteres pues, que són també fonamentals des de la nostra xarxa viària, el que permetrà fer tota la pavimentació de dos carreteres. Una que seria 1.400.000 aproximadament de tota l'actuació, 1.400.000 de tota l'actuació seria en la carretera que va de Castell de Cabres fins a la zona de la Pobla de Benifassà, és la carretera CV105, i 1.200.000 euros en la carretera CV110, que és la carretera d'accés a Herbes. O sigui, se pavimentaria tot aquestes dues carreteres al complet. L'actual situació de preus dels materials ha fet que es tinga que previndre una partida pressupostària
per poder afrontar aquests increments. No valen el mateix alguns productes en aquests moments que quan es van demanar aquestes ajudes al Ministeri. És veritat també que no obstant que, claro, que és aquesta memòria que vam valorar de totes les carreteres de la província per al voltant de, com dia, de 5.200.000 euros, ho vam presentar al mes de novembre i, a més, aquests dies, pues, parlant amb els tècnics, després d'aquesta resolució, tenim la problemàtica, que ahir tenim que veure ara de la Diputació com ho solventem, de que hi ha hagut un increment substancial dels preus, sobretot del tema del betum que s'utilitza per a l'asfalt de carreteres. Hi ha hagut un increment d'un 40%, per la qual estem parlant de que si en global totes les actuacions de la província costaven 5.600.000, probablement hi hagués que incrementar al voltant de 2 milions d'euros més en recursos propis de la Diputació per a dur endavant aquestes carreteres. No obstant, com dia, pues, és una gran notícia també per a la comarca dels Ports, perquè, bueno, és la primera vegada en tota la història de la Diputació de Castelló que per part del Ministeri se'ns donen unes quanties tan importants i que serviran, com dia, per arreglar aquestes dues carreteres que són també fonamentals, no? Tant per a l'accés de la gent de Herbers com per al trànsit entre la Pobla de Mifassà i la zona d'Igrem de Torremiró per Castell de Cabres, que és una carretera que lògicament vertebre tota la nostra comarca. Bona notícia per a les carreteres de la comarca dels Ports i en concret per a municipis com Castell de Cabres, la Pobla de Benifassà o Herbers. La Diputació podrà realitzar millores importants pendents encara des d'uns durs intensos temporals d'hivern com van ser Glòria i Filomena. L'Associació d'Empresaris Turístics de Morella i Comarca celebrava este cap de setmana la seva gala anual, una gala que comptava amb la presència del director general de Turisme, Eric Campos, i que servia per a entregar el Premi Acetmico 2021, que enguany era atorgat a les oficines de turisme de tota la comarca per la seva tasca com a eix vertebrador de tota l'oferta turística. En un acte que ha tingut lloc a les dependències del restaurant El Faixero de Cinc Torres, Acetmico ha celebrat la seva gala anual, en la que ha retut homenatge a les oficines de turisme d'esports i els professionals que hi treballen, per a la seva tasca com a eix vertebrador de tota l'oferta turística del territori, especialment en els temps de pandèmia. El paper de les oficines és molt important per al sector, ja que ajuden a posar en contacte els visitants amb els serveis que poden gaudir en un lloc donat, com és el cas dels centres instal·lats a Morella, Cinc Torres i Vilafranca. El nexe d'unió entre nosaltres i els empresaris i aquells que venen a visitar-nos, doncs, són aquesta gent d'ahir, els primers d'avui, d'acord? ¿Vale? Les oficines de turisme són una peça clau perquè tot l'engranatge del viatger funcioni perfectament. I qui ho fa això? És el que he dit. I la gent d'ahir que també treballa i que ens ajuden tant als empresaris, pues, i que de forma objectiva informen a l'enviatger quina és o quines són les millors opcions així des d'aquesta comarca. Heu tingut que fer mil coses, afrontar mil canvis de regles noves, normatives, com qualsevol restaurant, hotel, que ha sigut tot un lío per culpa de la Covid, però ho ha fet en professionalitat, ho ha fet en bon fer, que la gent de Peracital ho tenim i se bon fer, i per això volia donar-vos les gràcies, ¿vale? Per això, per tot el que representeu i per l'ajuda que ens heu prestat a nosaltres els empresaris, el Premi de la Cent Micro de 2021 és país, per a la gent que treballa a l'oficina de turisme. Un aplauso. Les oficines de turisme de la Comunitat Valenciana són úniques en la seva forma de treballar i d'oferir la informació al viatger. Compten amb una imatge homogenitzada i comparteixen informació i recursos per a millorar l'experiència dels usuaris. Agraïvo que li doneu el premi a l'Esturisinfo. L'Esturisinfo no només... Primer, posar en valor algo que si heu viatjat per Espanya, vos heu donat compte que la xarxa de Turisinfo que tenim en la comunitat no n'hi ha en ninguna comunitat. Tindre la mateixa imatge, la mateixa metodologia de treball, que la Turisinfo d'ací rep informació i emetís informació d'ací, però també de les altres Turisinfo. I les altres Turisinfo també donen la vostra informació. I uno sap quan té que buscar una informació turística, sap on té que anar. L'alcalde ha destacat el treball tècnic. És tot el treball ese el més important, el que no se veu. Que sapigueu, lo ha dit ell, quan se presenten candidatures, n'hi ha tècnics darrere. Però també quan veu, tu dius, és que avui en dia és tot digital. O n'hi ha una tècnica o un tècnic ficant la informació o no serveix de res, no n'hi haurà informació. Per tant, són tan importants en l'era presencial com en l'era digital. I gràcies a l'Esturisinfo avui tenim una informació homogènea
de qualitat, reconeguda en tota Espanya i que sap en tot el món que qualsevol estranger tindrà aquest punt d'informació ahí. El director general de Turisme Comunitat Valenciana, Eric Campos, ha volgut destacar el valor que l'associacionisme empresarial pot aportar a les zones turístiques d'interior per a garantir la seva sostenibilitat. Jo crec que vos mereixeu que estiguérem aquí, en aquest encontre que teniu, després de lo que hem passat, però sobretot per recolzar un moviment associatiu empresarial com és el MICO, per recolzar el turisme d'interior i també, com no, a les premiades que són les Turisinfo. Sabeu que la Generalitat, Turisme, Comunitat Valenciana, tenia que estar així perquè volem destacar, com dia, la importància de ser turisme d'interior. Si algo mos diu el nostre president de la Generalitat, que sabeu que turisme depenem d'ell directament, és que turisme pot cosir la comunitat, perquè són molts els pobles que tenen recursos culturals, naturals, gastronomia, i per tant, si fem un treball de donar-li forma als serveis turístics, formar productes, generar destins, treballar comarcalment com feu vosaltres, efectivament el que estem aconseguint és algo tan important com que el nostre interior continuï viu. Per això el turisme és una raó fonamental per a tindre sostenibilitat. A la gala també s'ha posat en valor les dificultats que tot el sector turístic va travessar durant les fases més dures de la pandèmia de la Covid-19. Un fet que va posar a prova les empreses turístiques, però del que han sortit més fortes. Nostres dos anys últims han sigut, ja ho sabem tots, no? Broig i rebroig, coses que no pensàvem que podíem viure mai, que crec que han superat hasta la ficció, no? Això que diuen que la realitat supera la ficció, doncs creiem que aquest any ha sigut. I un dels sectors que més ha patit això ha sigut el turisme. La toca de mort, el Covid, la Covid va tindre una repercussió molt, molt forta dins del turisme, que és el que nosaltres de lo que nosaltres vivim tots o tenim els nostres negocis. I què vam fer nosaltres? Ens vam rendir? Jo crec que no ens vam rendir ningú, ningú es va rendir, ningú va tirar toalla, i la gent va fer pues, tirar per avant, no? Ningú es va rendir, i el que diem que no estem així per rendir-nos. Vam lluitar, vam tornar amb més força, i vull destacar sempre una frase de Francesc Colomer que podia haver pogut vindre, no ha pogut vindre al final per temes personals, que ell sempre diu que l'actitud és importantíssima. I jo crec que l'actitud de tots nosaltres ha sigut el que ens ha fet tirar per avant. Per altra part, també s'ha volgut aprofitar l'oportunitat per a reclamar millores per al sector davant la crisi laboral que travessa, derivada de la situació de despoblament que es viu al territori. Cal recalcar que comarques com la nostra estan molt afectades per un gran problema com és el despoblament, que ens afecta en gran part en no poder contractar gent per treballar, això ho tenim a l'ordre del dia en molts empresaris que tenim així. Un exemple és este sopar. Això era un sopar en una multitud de, inclús més gent que la que ha pogut vindre així, i que molts restaurants ens han dit que no podem fer-ho pues, per això, per la falta de personal que tenen, i això pues, és una cosa que l'hauríem de millorar. Per això el meu primer agraïment a Joaquim, perquè ha sigut l'únic que s'ha tirat per avant i ens ha deixat vindre així a fer l'acte este. També hi ha un altre exemple molt clar, una comarca així veïna, com és la Tinença de Benifassà, fa dos mesos que un empresari se queixa de que no té telefonia mòbil. Això, el món que vivim, és que és impensable. Estem a un món, en les tecnologies són bàsiques per als nostres negocis. Te criden per telèfon, contracten per internet. No sé això si passaria a la costa, que s'ha fet. Hauria durat 5 minuts, suposo. Ara porten dos mesos sense telefonia. És un poc trist. També tenim que replantejar les polítiques d'ocupació. En zones on l'atur, com és així a la comarca, és pràcticament nul. Entonces crec que això també hi hauria que replantejar-ho, aquestes polítiques que fan des de Generalitat, polítiques de brigades, d'altres sectors que potser no són tan... no mos arreglen, l'únic que fan és hi ha un personal que podria treballar en el nostre sector. D'ací demano polítiques reals, m'havia apuntat polítiques reals per a problemes reals, sobretot pensant en les petites empreses, que són les que vertebren el teixit empresarial d'esports. Ajudes directes a la contratació de personal, ajudes per la vivenda, rebaixes fiscals per zones amb risc d'espoblament, tot això són coses que podien fer per millorar pues, que aquesta zona d'interior pues, potser no patiria tant aquest problema del despoblament. Amb la celebració d'aquesta gala, els membres de Sedmico reconeixen la tasca de les oficines de turisme, el desenvolupament turístic de la comarca dels Ports i agafen forces per al que s'espera siga un estiu de molt treball.
El president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, ha descartat l'aplicació de noves restriccions enfront de l'increment de contagis registrat. Tot i això, el cap del Consell ha apel·lat a la prudència i a la responsabilitat de la ciutadania, especialment de les persones contagiades. Així ho ha manifestat després de la reunió que ha mantingut amb experts de diferents àrees per avaluar la situació de la pandèmia de la Covid-19 al País Valencià. Una reunió on també participaven el Morellà, investigador de l'Institut de Diagnòstic Ambiental i Estudis de l'Aigua del CSIC, Xavi Querol. La COVID no está de vacaciones, la COVID permanece entre nosotros. La segunda constatación es que la vacunación funciona de una manera muy positiva porque aquellas personas que se han vacunado tienen una protección mucho mayor que otras, pero es cierto también que esta variante nueva que ha surgido es una variante muy contagiosa y aquellas personas que tienen menos protección la sufren más. En cualquier caso, se está continuamente trabajando por parte de los servicios asistenciales, del sistema público de salud, también desde la investigación para ir mejorando todas las contingencias que se vayan presentando. Y en ese sentido no consideramos que haya que ir a nuevas restricciones, sino lo que consideramos es que la prudencia, que es la vía de conexión permanente que hemos tenido los valencianos frente a la pandemia, la debemos continuar y que en aquellos sitios donde sea prudente por razones objetivas de falta de ventilación o de muchas personas, pues tomar precaución, llevar la mascarilla y sobre todo aquellas personas que tienen más vulnerabilidad. Aquest serà el primer estiu que es viurà amb total normalitat a la comarca dels Ports i és per això que els ajuntaments ja preparen els seus calendaris culturals. És el cas de Villores, on s'han programat una gran varietat d'activitats per a aquests mesos i en especial per a les seves festes patronals en honor a la Verge del Rosari, que tindran lloc del 12 al 17 d'agost. Aquest serà el primer estiu que es viurà amb normalitat a la comarca dels Ports després de 2 anys i els pobles de la comarca estan preparant els seus calendaris d'activitats. A Villores esperen uns mesos moguts, amb diferents propostes per a totes les edats, amb tallers al voltant de diferents temes o també escape rooms. El dia 21 de juliol també tenim uns tallers de cuina saludables a càrrec de les nutricionistes dels Ports. I ja passarem al mes d'agost, que sí que tenim escape room en perspectiva de gènere, tenim també tallers de cuina, els tallers de les espardenyes, que és el cap de setmana del 6 i el 7 d'agost, i també bueno, estarà la programació de les festes d'agost. A més, ja de cara al mes d'agost, Villores oferirà al seu casal una escoleta d'estiu per a xiquets entre 3 i 10 anys, així com un campus esportiu. Este any tenim com a novetat una escoleta d'estiu que farem les 2 primeres setmanes d'agost i que bueno, a l'escoleta d'estiu podran anar xiquets des dels 3 anys fins als 10. I també durant aquestes 2 setmanes d'agost, la primera i la segona, se farà el Campus Kiu, que és un campus multiesport, que l'any passat ja el vam fer una setmana i vam veure que va tindre èxit i este any la farem durant 2 setmanes. Entre els dies 12 i 17 d'agost, Villores celebrarà les seues festes patronals en honor a la Verge del Rosari, que comptaran amb moltes propostes ja habituals en aquestes dates. Més o menys són activitats per a tots els públics, més o menys les que fem tots els anys, i bueno, pues una orquestra per al dia 14, que és el dia que sempre Villores fa la festa per a també la gent de fora, se fan gincanes, concurs de cerveses, concurs de paelles, etc. Durant l'estiu, Villores rep molts veïns que viuen fora i també visitants, especialment durant les 2 primeres setmanes del mes d'agost que coincidissin amb les festes patronals. En juliol sí que n'hi ha menys gent, però ja se nota que està venint més gent i ja a l'agost sí que podem arribar a 250-300 persones durant la primera quinzena d'agost, sobretot. Amb la tornada a la normalitat després de la pandèmia, els pobles dels Ports com Villores preparen els seus estius culturals i festius amb ganes i il·lusió. L'Associació Firal dels Ports i l'Ajuntament de Morella ja preparen la 764a edició de la Fira de Morella. El segon cap de setmana de setembre, la localitat es tornarà a convertir en un gran aparador de productes tradicionals i característics d'aquesta zona, amb el sector primari com a protagonista. Així, els ramaders i ramaderes interessats a adquirir o oferir el seu ramat a l'espai firal ja poden presentar les sol·licituds.
El termini està obert fins al 25 de juliol i es pot realitzar a través del correu electrònic firademorella@gmail.com o a les oficines de l'Ajuntament. Des de l'associació es vol donar prioritat al ramat de qualitat procedent d'explotacions de la comarca i es prega que es notifiquen el nombre de caps i la raça tant si tenen interès d'adquirir ramat com d'exhibir-lo o oferir-lo. Així, després de 2 anys sense poder celebrar-se, la localitat recuperarà un dels seus esdeveniments més importants i històrics on es reivindica el sector primari d'aquesta zona i els productes de qualitat que ofereix. Aquest cap de setmana el blues aplegarà a Morella amb el concert del grup Blues Band Morella, un recital que servirà com a presentació d'aquest grup d'artistes locals apassionats per la música i que començaven amb aquest projecte arran la pandèmia i que ara ja es presentarà al públic. Tenim al Teatre Municipal la presentació d'un grup, d'una nova formació musical morellana, és Morella Blues Band. És un grup creat ara recentment i faran la seva presentació el dissabte, i els components són persones de Morella que tenen afició a la música i que alguns ja en el passat van formar part d'agrupacions musicals, no? I com dic, els unís, no?, aquesta afició per la música, i han creat este grup que faran la presentació per tot el públic el dissabte dia 16 al teatre, i l'entrada és gratuïta. O sigui, que és qui vulgui escoltar una miqueta de música, de blues, com diu el nom de l'agrupació, que s'aproxima al teatre el dia 16 a les 8 de la tarda i pot conèixer este grup que farà la presentació a tota la gent de Morella. La meteorologia deixa este dimarts una nova jornada marcada per l'onada de calor amb sol i altes temperatures que s'espera siguin superiors a les de dilluns. Temps molt fluixos de llevant. I així acabem el temps d'informació d'avui, però ja saben que a Nord la informació no descansa. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als esports són Esport Ràdio 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. Avui destaquen els valors de Sorita, que han arribat fins als 35,1 graus, com la temperatura més elevada dels ports. La mínima s'ha marcat a Forcall, amb 13,3 graus. Per dimecres continua la mateixa tònica en l'oratge, amb sol i temperatures en línia ascendent, tant en mínimes com en màximes. Jornada calorosa i amb vents fluixos de sud i est. Segons apunten les previsions, dijous serà un dia molt calorós i per al qual es pronostiquen les temperatures més elevades pel moment d'aquesta setmana. Onada de calor que pot continuar uns quants dies més, segons tots els models meteorològics.